Avui parlem del concepte més elàstic del mercat immobiliari a Catalunya, el gran tenidor. Sí, aquell títol honorífic que pots tenir o no. Depèn del dia, de la web d'habitatge de la Generalitat o de com s'hagin llevat a territori. Vull recordar que la Generalitat de Catalunya primer considerava que eres gran tenidor si tenies 5 habitatges o més comptant el teu propi. Ara de sobte fa una nova interpretació i diu que el teu habitatge propi no compta. Moltes gràcies. Segon punt important, que has de tenir 5 habitatges dins de la mateixa zona tensionada. Doncs bé, la Generalitat últimament ha canviat de criteri i ha dit que has de tenir aquests 5 habitatges només a una de les zones tensionades. Tot això estava especificat al fax, a les preguntes freqüents de l'Agència Catalana d'Habitatge. Aquests nous criteris, que ja ens tornen bojos perquè primer ens havien dit que no era així i ara ens diuen que sí. Però de sobte, quan ara vas a veure les preguntes freqüents, això ja no hi és, ha desaparegut. Però quin catxondeig és això? Estan fent lleis que no saben ni interpretar, perquè les fan malament, les fan ràpid i no consulten els especialistes. I què genera tot aquest desgavell? Inseguretat jurídica. Tot el que el mercat immobiliari no vol. Així que, independentment de si avui ets o no ets gran tenidor, assessora't bé i contacta'ns que t'ajudarem.